avui per quadrar els deutes al club només hi ha quatre maneres, només n'hi ha quatre i no n'hi ha més. La primera és pujar les quotes als socis. Això és impossible, entre altres coses perquè és una promesa electoral nostra i perquè efectivament, com tu bé dius, no és el moment, la gent està molt malament, l'economia està fatal i els nostres socis també ho pateixen. Per tant, això inviable, ni pujar els carnets ni pujar els abonaments, de moment. La segona alternativa que teníem era seguir venent patrimoni, però és que ja se n'ha venut molt de patrimoni els últims anys i el que estem fent intentar ara és que el que estem intentant és recuperar, per exemple, la parcel·la aquesta de Sant Joan d'Espí, que és fonamental per seguir construint la ciutat esportiva com nosaltres volem i necessitem. La tercera opció seria reduir despeses dràsticament, com podria ser doncs, prendre una decisió de dir reduïm totes les seccions. No? No ho volem fer perquè som un club multiesportiu, que estem molt orgullosos de ser-ho i volem seguir sent així. I la quarta és vendre màrqueting. Entre les quatre opcions per reduir el nostre deute brut d'uns 600 milions d'euros, no sé si arriba, por ahí, 430 nets, 600 milions d'euros bruts, torno a insistir, és que, clar, de deute, doncs hi ha aquestes quatre maneres, no n'hi ha més. I de les quatre hem pensat que la més adient, la més adequada, la millor i la que és més comprensible és la que hem fet. A més, insisteixo, sense perdre el caràcter solidari i sense posar una marca comercial a la samarreta.